Destacat de Cardedeu té aquests dies una altra paradeta situada davant de l'església. Fins al dia dels comicis per decidir l'autodeterminació de Catalunya, Cardedeu decideix estarà al mercat cada dilluns. L'objectiu d'aquest punt d'informació i difusió és garantir una alta participació el dia de les votacions. Aquesta mesura l'acompanyen d'altres, com informar les entitats i anar a un barri cada cap de setmana fins al dia 13 de desembre. A més, el dimecres, Josep Manel Ximenis, el promotor de la primera consulta d'aquest tipus, Arenys de Munt, va venir a Cardedeu per explicar l'experiència del referèndum d'aquest poble del Maresme. Davant d'una trentena de persones, Ximenis va esperonar a la gent a fer-se voluntària a participar a la consulta. Recordem que Cardedeu és un dels 155 pobles que celebrarà aquesta consulta popular. La gent que intentava votar ho preguntava, això. Una altra cosa que volia dir sobre els ordinadors, no sé aquest programa com anirà, diuen que són veïns de Cardedeu.